Que regal, doncs la benvinguda. I esperem que la prima final... Thank you.
Yeah.
tercer i quart cantaran la cançó Hello Father Christmas. Thank you.
Venimos arriba.
La descripció... Heu vist que bonic? Un sucurí, ah, peluixa, un sucurí. Sí, és una aixeca. A veure si tens una miqueta més de pressa perquè... Per tu? Oh, eh? Oh, no. Vale, vale. A veure, que s'ha quedat.
Ya sé de todo, ya sé. Hola, ja estic filmant. Hola, ja. Sincaro. Ja mi, mira. P4. Pues un poco. Vinga, sí, mira, li has gravat tot el circuit. Vinga, Sergio, va, fes-ho bé, que s'ha gravat. No riem, no. Molt bé, Sergio, ara ja, vinga. Vinga, a veure. Molt bé, ara per sota. Baixa el cul, Sergio, baixa el cul, així. Vale, Jordi, gràcies. Vinga, a veure, sisplau. A veure, vinga, la tombarella. Així, molt bé, vinga. Ara passa aquells. Qui li toca? Ara Ariadna. Vinga, al circuit. Ariadna. Lisa s'està rient. Lisa, no ens riem de ningú, eh? Vinga, Ariadna, va. Molt bé. Sergio, deixa-lo ja, deixa-ho els cups, que us aixecarà 40 vegades. A veure, Aida. Et toca a tu, no? Comença a fer-ho així. Ai, Ariadna! No passa res, no passa res. Vinga. Pensava que et sortia. Va. Vaig
L'Ariane. Ah, perquè ha fet l'assaig, però no ha fet l'exercici ella sola. Gerard, deixa-ho, Mar, deixa-ho. Sí, molt bé. Va. Deixa'm, Jordi, no cal que ens posis bé cada cop que vine, perquè és que si no... A veure, la Laura Martínez ja pot començar a fer el circuit. La fa dur a seu a terra. Molt bé, ja, eh? Fem unes promeses. Jo continuo amb silenci. Sí. A veure, Juli, tu has dit no tirar pedres ni... Caminar malament a les escales. Caminar malament a les escales, eh? Això és un no caminar malament a les escales. I la Maria Morales quina volia dir? Que no es ratlla els fills que no és d'ell. L'ha dit el Marc. Això ho ha dit el Marc. Hem de cuidar les feines, les nostres i les dels companys. I també sí o no, Joan Antoni? Amb el llapis o amb el color, ratllar-li el cul. Exacte, perquè si això passa, què podem fer? Laura. Si algú ens ratlla el cul, Joan, què hem de fer nosaltres? Què hem de fer? Nosaltres hem de demanar perdó. Si per exemple jo estic fent una feina i el Paco ve i me la guixa, què puc fer jo? Dir-se-lo a la prof. Li tiro una empenta? No! Ho has fet? No, a la prof. Què has fet? Ho has fet! Dir-li a la senyoreta o dir-li jo al Paco, escolta Paco, per què em pintes la feina? I també... Sí o no? I també esborrar-li la feina. Home, si la pinta la queda esborrant. A veure, el Víctor, què ha de dir? Ni tampoc a castigar. Com? Ni tampoc a castigar. Ni tampoc castigar? Que no li agrada castigar ni a mi. A mi m'agrada castigar. Mira el Joan, això em fa malament. No. No? Doncs no. Jo no castigo, per res no castigo. Però bé, això mira, farem un canvi a partir d'avui, a partir d'aquí, si ens anem. Tot el que diem, ens ho entrem. Jo vull dir una cosa. Els hi has dit abans, sí o no? Però ara esperes que donem la volta així? A veure, Víctor Pulido. Ho heu sentit, això? No. No robar el fistoc de la classe, que cada vegada en tinc menys de fistoc, eh? Jo he dit, i el calendari hi ha poc. I el calendari hi ha molt poc. A veure, Alba, tu volies dir alguna cosa? Què volies dir? No has tirat els cabells. No has tirat els cabells, perquè no hi ha cosa que faci més mal que t'estirin dels cabells, eh? A qui li agrada que l'estirin dels cabells? A ningú, eh? Doncs, no has tirat els cabells. Però, Fabi, tu m'has treballat, no mires, si ja me'l graven, però què vol gravar? Com treballes tu? No vol gravar. Molt bé, doncs ja, bueno, tu no ajudes a ningú perquè jo... Ja, mi pare és... Deixa-les allà. Deixa-les allà. I el que farem tu et posaràs amb la taula perquè aquí està, aquí a cap a mi d'aquest celular podràs ser... Clar, perquè no ha vingut, no ho veus. Mira, agafes el paper i tu te'n va fer el taula. Sí. Home, estic al mig. Estic... Què vol dir que estic al mig? Ah, que... Sí, sí, sí. Ja ho sé. Aquí està la cama. Això m'ha assegut? Tu ja pots enganxar les coses a la cola. Jordi, t'has de veure treballar, no t'has de veure així. Perquè així no... Com
la mania de... Mira, és una mica que va les plantes, però queda aquí molt poquetes. A la Carla. Ah, que tens quan acabeu, ja, dos ja no ho acabem. Ja està? No? Mira, veus? En què vegeu? Va, Mariana, que sortiràs molt guapa. Fes. Álvaro, agafa'm de negre, va, que estan allà. Allà estan un negre, pots agafar i pots començar. Thank you.
el blau... Tio, el pájaro. Ya podemos subirlo. Se puede conocer. Pedro, la diga de pintar, por favor. Continua, Sara. El noi és els gats ferestes, les filles grans, els pebrots madurs. Molt bé. A veure. I al final. Completa les paraules i classifica les famílies. Està manufacturat, vale? I això provoca biodegradables. Vale? Això vol dir que hi són perillosos. Res més. I amb això ja resumit el tercer pàrrec. Una evolució molt important és la pluja by òxid de sulfur, òxid clorhídric, que es barreja pel vapor d'aigua de pluja que cauen. Això es veu molt als jocs. Separa. Passo al següent, o dels adobs. Filtren els sediments. Això no és viu. Els adobs acaben amb l'oxigen aquàtic, moren. L'últim cas, perquè resum. Vale? Doncs pues vinga, anem a veure. Antonio, comença, si vale, vale. No. Sobre... Ah!
Exterior. Primera, interior, a la derecha, exterior. Viejo, nuevo. Yo, Fernando, morir, la tengo que morir. La Nora i en Martí, d'aquesta manera, no podien controlar el vent. El vent que havien menjat era l'entrepà que els havia preparat la mare. I ara tenien una gana que ja no podien més. Quina gana! La xarxa d'un pescador. Sense donar-se compte, els va atrapar a tots dos. I quan es van, va deixar lliures i van poder continuar el seu camí tot navegant pel mar. De sobte, van sentir una pudor molt forta. Quina pudor que feia! Cada cop es feia més insuportable. I al cap d'uns moments van poder comprovar que la pudor va ser sorollosa. I feia una pudor! Una pudor! Per exemple... Una gran bandera negra de pirates voleiava el vent i un capità a qui anomenaven Barba Roja pel color dels cabells i de la barba, cridava com un boig per fer avançar més i més de pressa el vaixell. La Nora i el Martí, morts de por, es van estirar coberta per passar desapercebuts. Però quan van veure que el capità ferotge Barba Roja mapava una ullera i cridava «A l'abordatge! Car fresca de nens a la vista!», es van posar a tremolar com a fulles, que disfrutades criatures. Tot eren flors, tremolors i gemets. Sóc la sirena Iris. I què fas aquí? Mira, vinc del mar i veig que esteu aquí plorant. Què us passa que esteu tan espantats? Que el senyor Barba Roja ens vol menjar. Ens vol vendre com esclaus, no ens vol menjar. No patiu, jo us ajudaré. A la sirena, perquè havia quedat boixament enamorada d'ella. Ara sí que estaven contents i la Nora i en Martí estaven molt agraïts a la sirena Iris. Havia escoltat els seus crits de socors i els havia deslliurat dels pirates. L'amistat que havia nascut entre la Nora i en Martí i la sirena duraria per sempre més. I per celebrar-ho, que tot havia acabat bé,
La Iris els va convidar a fer una volta pel fons del mar per ensenyar-los els tresors que contenien les fondàries marines. La Nora i en Martí, sense pensar-s'ho gens ni mica, van omplir-la de petons i... Doncs dins aquest tresor, sabeu què hi tenia guardat? No! Doncs mireu, una esponja de mar, una estrella de mar, que bonita! Corall blanc. Que bonita! Sí. Pedretes de diferents colors. Cargoles que guardaven el so del mar dins de la closca. Petxines i cargols de totes menes i totes mides. A la Nora i en Martí els va agradar tant el seu tresor molt més que no pas les joies i les monedes que ells tenien a casa. Thank you.
que diu la mà? Sí! A veure com ho diem molt primer un fort, eh? Una, dos, tres. Ara ens fem les necessitats de sentir. Una altra vegada, no? Una, dues, tres. L'any passat va venir i aquest any torna. Sí! Que bé, eh? Sí! Que vam fer molt més nens, tots nosaltres. Molt bé, mira. Doncs... ara podem dir una cosa. Eh, què vol dir alguna cosa? Sí. Ja fa l'entrevista aquí. Vau dir una cosa que ara sota? Sí. I on està escrit això? A Obregó. I el pregó va ser vostè? Sí o no? Sí. Ahà, què és el pregó? Aquí. Mira, mira. Ui, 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 és molt llarg. A veure, tot això és el que el rei Carnestoltes ens vol dir. O sigui que ara en silenci haurem d'escoltar. No li entrem a l'any que em soltes, no? Sí o no? Llegeix o no llegeix? No. No, ell. Qui llegeix? Vostè res. A veure, vinga, així el micròfon. Què comença? Tu, i tu qui ets, el flor? El Picasso. Ah, i tu? El mar, és molt bruixa. Vinga, pares, mares, amics i amigues, arriba la festa més divertida. Avui és un dia important perquè en Carnestoltes s'ha arribat a l'escola Ausias Mar. Carnestoltes està aquí, escoltarem el que em vol dir. Voleu saber les coses que li passen pel cap? Sí! Els dies de Carnaval els professors deures nomenaran. Si no, ens il·luminaran. Yeah! Al carrer, molta gresca farem. Yeah! Mastigar xiclet i tocar xunglet. Yeah! Pares i mares, hores i hores ballaran. Que és el pregó, que és el que acabes de llegir, ho penjarem a fora a la taula d'anuncis. I ara quan vinguin els pares i les mares a buscar-vos, que ho llegeixin. Per això ho posem allà, perquè ho llegeixin. Sí! Sí! Sí!
important, molt important. Demà, que venim al col·le, haurem de venir d'una manera molt especial. No, els disfressats no. Això el divendres. Mira, això que fa ara. En pijama. Dimecres 26 de febrer. Amb una corbata heu de venir per poder-vos divertir. Demà per matí vindrà el dret de les portes i vindran els dos patges que l'acompanyen i passaran per les classes a veure si tenim la corbata posada. Així que, atenció, demà una corbata. Ara se'n va, has de trobar, anirà per aquí al mig. Se'n va per aquí al mig. Thank you.
Thank you.
Branco! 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 Dentro del col·legi.